Bueno, el pla de xoc jo crec que era quelcom absolutament necessari per poder d'alguna forma donar més lluentor a coses que tenien molt enredarides, no? Pressupostàriament ha estat possible i llavors jo crec que serà molt visible pels ciutadans perquè es concretarà en coses que són molt perceptibles, no? Com pot ser neteja, com pot ser reparació de voreres, com pot ser asfaltat, com pot ser arbrat, verd, etc. També amb altres àmbits. Jo parlo una miqueta del meu, que és el que més conec. Aleshores, jo penso que d'una manera ràpida es veuran actuacions que durant molt de temps no s'han pogut fer amb la puntualitat que caldria i aleshores jo penso que serà algú ben percebut i apreciat pels ciutadans. Jo, per mi, prioritària és i potser sense això podríem passar, però és el tema de l'arbrat. Estem en un canvi climàtic que tothom veu que és evident. Tenim una mancança d'arbrat molt gran perquè amb la sequera es van morir molts, no s'han pogut replantar. Ara tenim pressupost per poder-ho fer. Jo penso que és una actuació que jo diria prioritària. Hi ha altres com, per exemple, tot el tema de l'adequació de tots els embornals, la recollida d'aigües, també perquè si no es poden ser ara que plou, afortunadament hem de recollir l'aigua d'alguna manera. Jo diria que per mi, fonamentalment, aquestes serien potser les més prioritàries, importants, però totes ho són. Bé, aquest pla de xoc de 2,7 milions d'euros ve donat a la situació d'un romanent de tresoreria i el que es busca és posar en solfa tota una sèrie de carrers de la ciutat, a fer inversions el que es diu financerament sostenibles i per tant invertir per millorar la ciutat, per millorar carrer, per millorar voreres, enllumenat, arbrat i per també deslliurar-nos de molta despesa que vindrà en el futur, que seria de reparació si tenim ben invertit i tenim el carrer en molt bon estat, segurament podrem també desofegar-nos de despesa, més de despesa corrent que tindríem d'altra manera que no seria així. Breument, per mi, el pla de xoc és màrqueting buit. Estan venent d'una manera molt exhaustiva i amb molt bombo i platillo el que hauria de ser la gestió diària d'un ajuntament, tenir el clavegueram net, els carrers, les llums, els arbres, els parcs, els equipaments municipals, això és feina teva. Anomenar-li pla de xoc per mi és màrqueting pur i dur. També fer la indicació que vam fer a la reunió explicativa que quan parlen de treballs de qualitat són treballs de 9 mesos. Nosaltres creiem que des de l'Ajuntament oferir o vendre que un treball de qualitat són 9 mesos, això no és veritat. Les excuses, les motivacions o la informació que ens van donar no ens va deixar cap convençudes. Per nosaltres això és anomenar-li pla de xoc a el que hauria de ser la seva feina. Bueno, és que el pla de xoc no deixa de ser les obligacions que com a Ajuntament s'han de dur a terme en una ciutat per al seu funcionament i un pla d'inversió de manteniment. Ens ho vam presentar en el ple en la Junta de Portaveus i vaja, cap sorpresa, posar arbres, que és una qüestió també que posa, o sigui que és una partida d'inversió que forma part de la contracte de jardineria, plans d'ocupació, que això de l'Ajuntament a sobre no compleixen l'any sencer, que la gent que faci aquests plans d'ocupació no podrà optar a l'atur, que això és una crítica que nosaltres vam fer en el seu moment, i són qüestions també vinculades al funcionament de l'Ajuntament. Entenem que és una modificació del pla d'inversions que l'Ajuntament li posa un títol que diu pla de xoc. Un exercici de propaganda normal i corrent que fan tots els governs quan disposen de recursos per fer aquest tipus d'actuacions. Són uns diners que l'Ajuntament ja té per fer millora urbana, sempre n'hi ha hagut. Per sort, perquè per l'Ajuntament hi ha certa bonança econòmica i per tant pot destinar més recursos a millorar la ciutat i fan una mica de pompa perquè la ciutadania ho percebi encara més de les propies actuacions, per tant res nou. El plan de choque viene de una demanda ciudadana, de una herencia recibida de no mantenimiento de la ciudad, que todos conocemos. Es una ciudad mal alumbrada, con un alcantarillado que sufrimos, que están prácticamente toda la ciudad embozados y no ha habido un mantenimiento. 500 árboles por reponer que no se han puesto en los últimos años, también por un tema de sequía, evidentemente. Pero aparte, ¿qué decimos? Hemos tenido un resultado económico formidable, hemos tenido 7 millones de superávit. Decimos, vamos a invertir parte de ese dinero en
en temas necesarios y tangibles para la ciudadanía. Entonces, ¿qué hacemos? Hacemos una contratación de personal independiente del ayuntamiento, es decir, lo que hacemos es que sean como dos ayuntamientos a la vez, que una parte del ayuntamiento funciona en su vida normal y después tenemos un equipo solo para trabajar para este plan de choque. Invertimos 2.700.000 euros, es decir, 2.200.000 son para inversiones directas, es decir, para lo que veremos en la calle, veremos que potenciaremos. Hemos hecho ya una auditoría de todas las farolas de la ciudad, donde veremos cuál es el problema que tenemos. Hay alguna que hay que dimensionarla de manera diferente, otras que hay que podar, cosa tan sencilla como podar. Otras nos dicen es que este tipo de farola no funciona en este sitio y habrá que cambiarlas. Donde llegue el dinero llegará para este primer plan de choque y lo que haremos es intentar que esta ciudad esté mejor iluminada por un tema de seguridad, básicamente. Tendremos el alcantarillado, intentaremos que no nos pase que cuando llueve se inunda parte de la ciudad porque gracias que es todo cuesta abajo, que si no, que nos dice Sañón Despí se lo lleva todo. No, pero nosotros lo que queremos es que nuestros invernales traguen agua y que estén drenados, ¿no? Y queremos también que haya vigilancia, sobre todo también un plan de vigilancia y también fomentar la cultura, ahí son diferentes ejes. Como he dicho, tocamos todos los ejes del bienestar de la ciudadanía y lo que hemos priorizado en este gobierno son 2.200.000 euros para invertir para temas corrientes de la ciudadanía.